Ese afusillament del 3 de maig de 1808 fou una obra que Francisco de Goya va pintar en 1814. Es tracta d'un oli sobre llenç. Té una mida aproximada de 2,66 x 3,45 metres. La podem veure al Museu del Prado de Madrid. És una pintura d'història. Assistim a la representació d'un fet històric real. L'afusillament de civils madrilenys com a càstig per la seva revolta contra els francesos. A l'esquerra, sobre els fons de la muntanya del Príncep Pío i les cases que retanyen el cel nocturn, veiem un grup d'homes agenollats que s'han afusellats, mentre altres esperen el seu càstig. Els cadàvers estan ensangonats. Els cadàvers seuen amuntegats al terra ensangonats. Són gent civil i humil, com indiquen les seues robes vulgars. Els condemnats mostren diverses actituds davant la seva mort. Els condemnats estan horroritzats, es mosseguen el fum, resen. El personatge principal, amb camisa blanca, valent i digne, aixeca els braços en forma de creu contra els francesos. A la dreta, els soldats napoleònics, anònims, sense rostre, col·locats en fila, aixequen els fusils per a disparar. Un fanal que es troba a terra il·lumina el foscor de la nit. És una escena brutal i patètica. La composició està dominada per dos grans diagonals que conflueixen el fanal col·locat a terra. Una, la de la muntanya, i la segona és la dels soldats, que donen una profunditat a l'escena. A l'esquerra, els cadàvers col·locats en primer pla presenten violents escorços. Els escorços és quan un pintor pinta un cos humà en perfecte. La combinació de línies verticals, horitzontals i corbes dona moviment a l'escena. Hi ha forts contrastos lumínics. Goya utilitza el tenebrisme per aconseguir un efecte dramàtic. Sobre uns forts focs, el focus de la llum es troba al fanal, que il·lumina la part dels patriotes i deixa en foscor els napoleònics. La llum separa simbòlicament les dues zones. El color és arbitrari i molt expressiu. Predominen els colors foscos com el ocre, el negre i el grisos, en fort contrast amb el groc, el blanc i el vermell. El color arbitrari és un color inventat. La taca vermella de la sang destaca dramàticament per expressar la violència de l'acció descrita, així com el color groc en els pantalons i blanc en la camisa. El dibuix gairebé desapareix. Cossos i rostres estan deformats amb una tècnica expressionista. La pincellada és llarga, àmplia i trencada, amb grans traquets. L'estil respon a la personalitat de Goya. Un artista inclassificable, que sempre va experimentant per aconseguir un estil molt personal, sense regles, al marge dels cànons, utilitzant la seva imaginació per a la elaboració de les seves obres. Aquí es mostra el precursor del romanticisme, visió subjectiva de la realitat, sense idealitzar, triomf del poder i dels sentiments, llibertat i imaginació de l'artista. És un crit contra la irracionalitat i l'atrocitat de la guerra. Els militars francesos són màquines de matar, estan despersonalitzats perquè no tenen clar, tots en la mateixa actitud. En canvi, els patriotes estan individualitzats. El contrast entre zona enllumenada i zona fosca serveix per assenyalar simbòlicament la diferència entre el vell i el nou. La mostra del personatge de la camisa blanca recorda a Crist. És l'heroi màrtir, que mor per defensar la llibertat. Pel que fa a la funció, podem dir que Goya, com a bon il·lustrat, denuncia en aquesta tela la crueltat i l'atemptador de la guerra, especialment la mort dels civils innocents. És un fet universal, vàlid per als homes de qualsevol país i època. Goya neix a Saragossa, on es forma la tradició barroca amb el pintor Luján. Més tard, viatja a Itàlia on completa la seva formació. En 1771 torna a Saragossa, on elabora frescos religiosos, com les voltes del Pilar. Es casa amb Josefa Balleu, germà del pintor Francisco Balleu, qui l'ajuda a instal·lar-se a Madrid. Comença així la primera etapa madrilenya, on Goya adquireix fama com pintor dels retrats dels nobles, amb obres com El Duc de Luna.
seu estil en aquesta etapa és alegre, optimista i lluminós, influït pel rococó. La segona etapa abarca des de l'estil d'Azor fins a la invasió de la Borbònica. A causa dels esdeveniments polítics espanyols i de la Revolució Francesa, la seva obra es torna més dramàtica i més trista. Goya pinta obres de crítica social a la cruesa, realitza els frescos de Sant Antoni de la Florida i continua els retrats de gran penetració psicològica. Com obres, la família de Carles IV i les dues mares. El seu estil guanya en qualitat, estudi magistral del color i la llum. La tercera etapa va des de la invasió napoleònica fins a la seva mort. Amb l'arribada de Josep I, Bonaparte, i l'esclat de la Guerra de la Independència, Goya serà testimoni d'excepció de la lluita i patiments del poble espanyol. En els seus quadres d'història es mostra pintor romàntic. També realitza la sèrie de gravats dels desastres de la guerra, la tauromàquia i els disbarats, en les pintures negres de les parets de la Cinquena del Sol. Goya, malalt i mort de por per la política absolutista de Ferran VII, que perseguís a liberals i afrancesats, descriu una societat tenebrosa i demoníaca, amb una paleta molt fosca a força de negres, marrons i ocres aplicats a taques. Els lletges personatges s'amuntegen mancats d'espai. El 1823 s'autoexilia a Bordeus, França. La seva pintura es fa amable i lluminosa, de pincellada solta, gairebé impressionista. Mor en aquesta ciutat el 1828. És imprescindible entendre que la seva tasca va cobrir un període de més de 60 anys, perquè va dibuixar i pintar fins a l'edat del 82. La importància d'aquest factor és evident quan es compara la seva aptitud cap a la vida. En la joventut va acceptar feliçment el món tal com era. L'adult comença a criticar-lo. I en la bellesa va arribar a ser amarg i decebut amb la gent i la societat. A més, el món va canviar totalment durant la seva vida. La societat, en la qual havia assolit un èxit enorme, va desaparèixer durant la Guerra Napoleònica. El 1808, la invasió d'Espanya per les tropes napoleòniques va suposar l'artista en una situació delicada, ja que va mantenir el seu lloc de pintor de cor amb José Bonaparte. Malgrat tot, no es va privar de plasmar els horrors de la guerra, donant testimoni de les atrocitats comeses pels dos bàndols com a protesta llançada a la posteritat des de la impotència. La seva obra és d'una extraordinària modernitat. En aquest dia ens introduïs una nova concepció de la pintura d'història, lluny de la visió heroica i gloriosa tradicional. La pintura es converteix en una forma de protesta social, de criticar una realitat històrica que genera patiment humà. Aquest quadre servirà de model a altres pintors, com Manet, amb l'afusellament de l'emperador Maximilià en 1867 i Picasso, amb la massacre de Corea, de 1958. Des d'un punt de vista plàstic, Goya es mostra en aquesta tela precursor de moviments pictòrics contemporanis, del romanticisme en l'ús violent del color i el moviment, del cubisme en els volums geometritzats dels soldats francesos, de l'expressionisme en el dramatisme i deformació dels gestos i l'expressivitat del color per mostrar l'emoció i els sentiments. Per tant, Goya va ser l'artista europeu més important del seu temps i el que va exercir més influència en l'evolució posterior de la pintura. Esperem que us hagi agradat aquesta visita. I ja sabeu que podeu veure aquesta obra al Museu del Prado.